posar un altre nom, jo sí que la liaria. Esquerra Republicana Acció Granollers ha formalitzat el seu suport a la nova campanya de l'Assemblea Nacional Catalana Ajuntaments per la Independència, un document dirigit als partits que es presenten a les eleccions municipals. El candidat Pep Mur l'ha signat aquest dilluns. Som segurament l'organització política que més interioritzat té el desig de la independència. Creiem que la independència és bona per Granollers, és bona pels ciutadans i ciutadanes que viuen en aquesta ciutat. Creiem, a més, no només en la independència, sinó en millorar aquesta ciutat en molts altres àmbits. El text preveu tres compromisos: el suport als acords i les accions del Parlament per posar en marxa la independència a partir de les eleccions del 27 de setembre, impulsar la creació de l'Assemblea Catalana de Càrrecs Electes, una entitat que formaria un govern provisional si l'estat espanyol suspengués els òrgans catalans, i l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència. És molt important aquesta campanya perquè és des de la base, des dels ajuntaments, que són els representants més directes, els més propers a la població, doncs anar pujant per totes les escales per aconseguir la independència. Acció Granollers és el primer partit de la ciutat que s'adhereix a la campanya. L'ANC també té previst fer-la arribar a les agrupacions locals de Convergència i Unió i la CUP.